Jordan, Pippen, Rodman, Shea, Chet, Jalen, Jamal Murray, Jokic, Michael Porter Jr. Hi ha hagut molts Big Threes a la història de l'NBA. Tots han jugat a bàsquet, evidentment. Molts han opinat sobre ell. Nosaltres som els únics que no hem jugat, però opinarem. Benvinguts al Big Three. Benvinguts al vostre podcast d'NBA en català. Bon dia, bona tarda, bona nit. Benvinguts un dia més al capítol dels dimarts del Big Three, que tindrà un format diferent. Però el que no tindrà un format diferent són les persones que m'acompanyen. Martí Mirabete. Una persona com pot tenir un format diferent? No ho has entès. Sergi Armengol. He's back. No ho he entès, no ho he entès. No ho has entès He's back. perquè Lucia Wong. He's back. El que jo estic dient és que les persones que m'acompanyen no han canviat. Vale, El format de l'alineació d'avui, formatiu. Martí Mirabete, Hola, no ha canviat. què tal? Com estem? Molt bé. Com està, Roc? Us obro, doncs, Sí, se t'escolta bé. us obro, No hi és? el No hi és? debat. Sí. Una persona pot canviar o sempre seguirà sent igual? Un home es pot posar en un riu i sortir al riu i tornar-se a posar després, que no serà ni la mateixa persona ni el mateix riu. Comencem! Temes filosòfics aquí també es tracten. Filòsof No favorit? només. Filòsof favorit? Preferit. Favorit existeix també. Sí, Ai! amb dues. Bueno, però preferit està correcte. Sí, també. Martí, et pregunto tu primer. Filòsof favorit? Preferit? Descartes. Bueno, bé, Està. sòlid pic. Ja està. Jo vaig per Líquid. Plató. Soc molt de Plató. Molt bé. L'home d'acer, l'home de bronze, no? Era algo així, tio. Plató. I tu, Sergi? Jo sóc més sibarita, al tenir més coneixement, doncs coneixes a més filòsof. Res, que és imbècil. Jo conec el senyor, No, conec i admiro el senyor Wittgenstein. No Wittgenstein. sabeu ni qui és. On jugava aquest Sí que sé qui. Estem fora de joc. Era el Què? Bayern de Múnich, no, aquest? Lateral dret del Hoffenheim, campió de la Bundesliga el 2002. No, Perfecte. No, Per dir 2002, Bayer Leverkusen. Per què Wittgenstein? Perquè el tinc recent. Per què el tinc recent? Història del pensament contemporani! Explica per què. Haig de dir que El m'està... context és que és una assignatura de primer de carrera i Estem el Sergi fent- està tercer. A tercer, Segon tercer, no? Segon i mig. i a on hauria d'estar? Bueno, seguim. On hauríem d'estar? On hauríem d'estar? Ara mateix, t'he dit on hauríem d'estar. A Oklahoma hauríem d'estar. Sí, i San No, Francisco, de fet hauríem d'estar a Memphis cobrint un esdeveniment que tindrà lloc aquesta nit, que serà una cosa que destacarem després de repassar els standings que tenim ara mateix a l'NBA. Has filat bé, tio. Gràcies. M'agrada. Que són els següents. A l'est, com sempre, les coses no canvien. Boston, Milwaukee, Filadèlfia primers, seguits per Orlando, Knicks i Cleveland, que sembla que desperten després de la rajada que van fotre d'ells. Després de play-in, Miami, Indiana, Brooklyn, Atlanta. I al final de tot, els equips que fan pudor, que són tristos, Un que pudoreta, Sí, sí. a casa seva doncs no No els estimen? han olorat una pastilla de sabó la seva vida. Toronto Raptors, Chicago Bulls, Charlotte Hornets, Washington Wizards i les estrelles de l'NBA, Detroit Pistons, Escolta, Quantes derrotes seguides porten? 24 derrotes seguides. Tinc ganes de I rècord. comptant. Però saps què passa? Que juguen contra Warriors d'aquí una setmana. No seran capaços. I què passarà? no seran El que capaços. tots i totes sabem. Escolta. Ja està, tu. I sabeu. Seria el millor dia de la meva vida si passa Sí, això. el meu el també, millor sí, dia sí. de la Els que meva fan pudor de El meu l'est també. portem des de la segona setmana que són els mateixos sempre. vida. Sí. Atlanta clar. Unió Escola, però perquè estan empatats amb Toronto, però Sí. és sempre Toronto, Chicago, Charlotte, Washington, Però Detroit. Chicago compta, que està remuntant sense el bo de Zach Lavine, no? El bo. El bo de Zach Lavine, no? El Que bo per depèn de qui bo- preguntis. Per Sacramento. Anem a parlar. Per Sacramento. Mirem a l'oest, a l'altre costat, a l'altra costa. La cosa a dalt segueix com sempre. Minnesota Timberwolves primer, És històric, això. no m'agrada. Oklahoma City Thunder segon, No té m'agrada. no té nom, això. Denver Nuggets tercer, Sacramento Kings quart, Dallas Mavericks cinquens i sorpresivament es colen Los Angeles Clippers directament a playoff. Perdona. Un moment. New Orleans Pelicans, Los Angeles Lakers, Houston Rockets i Phoenix Suns són els que entren dintre de play-in i fora de play-in, és a dir, els equips on ningú de Sergi. nosaltres voldria estar, Hola. Golden State Warriors, Utah Jazz, Memphis Grizzlies,
Portland Trail Blazers i San Antonio Spurs, que van deixar de donar tanta pudor per guanyar contra Los Angeles Lakers aquest cap de setmana. És tètric per aquest projecte, per aquest podcast, que l'equip del Rock estigui segon a l'oest i que els nostres equips, Martí, estiguin al pou. És molt dur per nosaltres. Fa molt de mal. No fa bé a ningú, està clar. La història posa tothom al seu lloc. La història posa tothom al seu lloc. Correcte. Una franquícia nascuda l'any 2009. Jo volia parlar de Clippers, que el Roc ha dit que sorpresivament estan sisens, però és que jo els vaig posar primers, als standings. Però una cosa, per tant, sorpresivament... Anem a parlar primer de l'est i després anem a l'oest. Perfecte. Què teniu? Sí, destaca. Cleveland Cavaliers hem de parlar perquè ara mateix estan 15-12, però potser baixaran. Per què? Perquè tenen lesions. Tenen lesions, és veritat. Garland. Importantíssima. Per mi Mobley més important que Garland. La mandíbula, em sembla, i Evan Mobley, que em sembla també una peça clau, Martí. Gràcies. Tant com per baixar de la classificació directes playoffs i entrar al play-in, home, és que l'est hi ha... És que has de mirar qui va per darrere. Hi ha 30 partits a l'est que són tirats, que són els partits on Joel Embiid, per exemple, fa 40 punts. Vale, bé. Si vol parlem d'això. Bé, és una cosa que volia estar. I la sensació que tenen amb Cleveland és que es poden mantenir ja, tot i les dues lesions. Però encara així jo crec que... Però són lesions greus? És igual, són lesions Garland, i al final... un mes o dos. Sí, és que Mobley... I per mi és més important la de Mobley, perquè s'ha notat que des que ell no està, per mi estava a nivell All-Star, segurament ho veurem després o en un altre capítol. El problema de Cleveland és que té justament per sota, amb el mateix rècord a Miami Heat, que Miami sempre sabem que va de menys a més. Per tant, aquí té el problema. Indiana Pacers ha baixat molt, des de l'in-season tournament, que diria que no guanyen un partit, Pot ser. 4 seguits. 4 seguits. Ui, però ho tenim complicat aquí. I ahir Haliburton no fa un bon partit. Ho tenim. Aquí el tenim present igualment. És el teu segon equip? Ho tenim complicat. Knicks. Vale, a mi, si se'm permet, voldria destacar Atlanta Hawks. Atlanta Hawks, que jo esperava bastant més d'ells. Esperava bastant més de la parella Trae Young de John T. Murray i la veritat és que estan decepcionant bastant. Jo sobretot esperava molt per l'entrenador que han fitxat aquest any, que és Quinn Snyder, que venia de fer-ho molt bé amb Utah. Entrenador de l'any 2021, si no m'equivoco. Sí. Amb aquell equip de Donovan Mitchell, de Rudy Gobert, etc. Però no saps ningú més. Sí, que sé més. Joe Ingles. Joe Ingles, per exemple. Jugador del Barça. Correcte. A part, el que volia destacar d'Atlanta, sobretot, és això, vale? Que sembla que Trae Young acaba fent unes estats brutals a cada partit, perquè sembla que cada partit... Jo no sé vosaltres, però tinc la sensació que cada partit fa 30 i pico punts. I 10 assistències. Fa facilíssim. Però al final, o sigui, ahir venen de guanyar a Detroit per la mínima. O sigui, les estadístiques de Trae Young, que és l'estrella, no es tradueixen tant en els resultats. Correcte. No? Llavors, l'impacte que té ell envers el seu equip no és tan consistent ni tan, evidentment, impactant, no? Sí, efectivament. Guanyar contra Detroit per menys de 10, estem d'acord que és una derrota? Ho comprem? No és una derrota. No perquè guanyarem. Podeu tenir menys humor, tio? Era una conya. O sigui, sí, perquè tot està molt malament. Si guanyes de 6 a Detroit és una derrota. Tio, seguim el rotllo. Saps què passa? Que és que d'aquí una setmana guanyarem amb game winner d'Andrew Wiggins. Sí. I serà una victòria com una casa. El suplent dels Warriors. Per això. Correcte. Serà una victòria com una casa, de gran. Què estàveu dient? Això, el de Trae Young. Sí. És una mica stat padder, Trae Young. Que busca el box score, com Embiid, que busca els 35 punts, tot i està guanyant de 12, de 15 o de 25, o de perdre de 8. Busca sempre els seus números, que ja va bé, però jo estic d'acord en que no hi ha una necessitat màxima d'Atlanta perquè Trae Young faci 35 punts per guanyar. I encara això ho fa, o sigui que estat padding. D'Embiid també, no sé si la dada és que s'ha perdut 3 partits en els últims 12 o així, que eren Boston, era Orlando i era... Embiid esborra. Era Miami, diria. Els partits importants esborra, vols dir? No ho sé, és la dada que tiro. Vull dir... No, però a veure, el d'Embiid ho he dit jo abans i ho he llegit a Twitter, fa 39, 41, 42, 43, 36, 35 contra aquests equips a baix, Toronto, Chicago, Charlotte, Detroit, Washington, amb uns percentatges de tir molt alt, correcte, però la gran majoria de punts venim de tirs lliures. Correcte. I la meva pregunta... Jo soc el primer que ho critica. Hem d'entrar aquí, tio. D'acord, però què ha de fer Joel Embiid si juga contra els Wizards? No ha d'anotar 39 punts i no ha de tirar 15 tirs lliures si li fan faltes, 15 no, 19 o 21, 23. Però per què les estadístiques de puntatge de Joel Embiid a playoff es desplumen 9 punts? Correcte, perquè jo sempre ho he defensat, que és un jugador que a playoffs de moment no et fa guanyar. Saps que podem fer un dia un programa comparant jugadors top a temporada regular que després es borren a playoff? O viceversa, Jimmy Butler. I viceversa, perquè ja la tira. Curry, per exemple. I farem un programa sencer segur.
Martí, destaca algú de l'est, va. Que em diguis això amb Curry, que té 4 anells. És igual, és tètric, tu. Vaja, 4 anells amb el millor equip de la història a l'NBA, però clar. Jo destaco a Brooklyn Nets perquè... les meves impressions... les meves impressions al principi de temporada eren que no estarien ni dins del play-in i sorpresivament per mi estan amb un rècord 50-50 i considero que per la plantilla que tenen no haurien d'estar allà. Per tant, per mi és la sorpresa positiva de l'est. Tot i 3 derrotes seguides. I què? És el que té quan tens a Cam Thomas. No, però estàs 13-13, et sorprèn, és a dir, que fa 3 partits estaven amb rècord positiu gairebé dins de playoff directe. O sigui que... Sí, per això et sorprèn encara més, sí, és veritat. Bon apunt, tio. Faran traspassos, creieu? Calla. Faran traspassos, creieu? No és necessari, jo crec, ara. Tenen un nucli jove que a mi que m'agrada molt. Massa d'or. De les millors defenses de la Lliga. No. Per una estrella o més complements? Jugadors de rol. Reconstruir. Però posa-li que aquest gener els va molt malament, tenen un 80% de derrotes i no ho sé. Això no, és una casuística molt extremista. 80% de derrotes em sona, 80% de derrotes? De qui? Bueno, és igual. Bueno, anem a l'oest. Si es trenca això, potser abans del trade deadline, que és després de l'All-Star, mitjans de febrer, potser poden traspassar Cam Thomas no, però llavors... Dorian Finney-Smith i 3 primeres rondes i construir amb altres joves, no sé. És una hipòtesi, estic preguntant. A mi per Cam Thomas em donen una primera ronda i una segona i el col·loco, Cam Thomas, tio. Jo sí, Està boig, Cam Thomas. Fotre un triple, xaval. Molt en desacord, jo també. Sí, llavors, a Brooklyn construiríem al voltant de Michael Bridges. O Cam Thomas. Clar. Però no, jo és que a mi aquest tipus de jugadors d'estil... És una mica estil Kobe, que s'ho tira tot i ho vol tot per ell. Pues res, escolta. Me pots deixar parlar? Kobe, t'han comparat... No, perdó, Cam Thomas t'han comparat amb Kobe, ja està. Perquè Kobe no li pots dir. Però... Per això he dit Cam Thomas. Per què? Perquè no mira el podcast. Cam Thomas sí. Bueno, segur que sí. El que jo volia dir és que aquests jugadors que s'ho volen tirar tot o són o molt bons, com Kobe, o són molt dolents, com... Jordan Poole. Per exemple. Gol. Sí, gol. O Cam Thomas. Vale? Per això, per mi, 2 primeres rondes per Cam Thomas, escolta. I també estic d'acord en que no són jugadors d'un cert nivell com per construir al voltant d'ells. Són complements molt bons per arribar a tenir un nivell suficient. Quan deien el traspàs, no sé per què no ho he dit, em referia més a Ben Simmons, que és un jugador que et poden donar coses importants per ell, i construir amb joves, amb futures rondes del draft. Aquest draft, el següent, amb pics 3, pics 5. Aviam aquí li col·loques el contracte a Ben Simmons. Aquest és el problema, sí. O sigui, el contracte i ell com a jugador, que no t'aporta res. Correcte. O sigui, ara mateix no t'aporta res. Bueno, aquesta narrativa jo crec que s'està pagant una mica. La narrativa de Ben Simmons fa un any i mig era el pitjor jugador de la Lliga, en quant a opinió popular, perquè no tirava de 3... Si a mi m'agrada Ben Simmons, sí, t'aporta moltes coses, però ara mateix no t'aporta res. Per què? Principalment perquè està lesionat. Ja està. Bé, ja està, si no... És tan fàcil com això. Poc pot aportar si està lesionat. Correcte. A mi, aquests equips que estan entre el mig, entre ser contenders o competir a playoffs, uns Pacers, per exemple, o estar fent tanking com Detroit, tot i perdre 24 partits seguits, a mi em descol·loca, tio, fes alguna cosa, escull, o A o B. Saps què passa amb Detroit? Toronto, escull. Escolta, Detroit no pretenia fer tanking aquest any. Bueno, però tenen joves... No pretenia, jo crec. Tots comprèn que fan tanking. Portland comprèn que fa tanking. Sant Antonio ara clar, o sigui, ara te n'adones que has de fer tanking. Per qui fas tanking? Perquè el draft d'aquest any és penós. Això no ho saps, tio, no ho saps. Ja ho veurem. Però a mi... Apunta a ser un dels pitjors drafts dels últims anys. Pot ser. Ho diu l'expert. Però, i ara deixo això, a mi els equips que estan al mig, entre competir a playoffs, que no ser contender, i tanking, a mi em descol·loquen. Toronto, Brooklyn, aquests equips. Houston fins fa res, ara estem competint. Doncs Houston ha deixat d'estar dins aquest grup. Toronto porta fent la mateixa temporada 4 anys. Correcte. Per això em descol·loca. O traspasses tot, ho envies tota la merda i reconstrueixes, o intentes construir un equip competitiu. Anem-hi amb l'oest, com Houston. Ens estem quedant atascats. Què vols destacar? Sergi, sí, atascat, ui. No, el Martí o el Roc. Martí, què vols destacar, va, de l'oest? Jo Clippers, ja ho he dit. Vale, doncs destaca-ho, endavant. Tot teu. 8 victòries seguides. Ahir Harden fot un partit de 35 punts, 8 rebots i de més, recordant vells temps, clarament, el Harden de Houston. I jo, als standings, vaig vaticinar que quedarien primers, una mica potser precipitat, però van 600 ja, i escalant, perquè Dallas a mi no em transmet ara mateix la mateixa confiança que ells. Entenem tots que Minnesota baixarà, no?, en algun punt de la temporada. No ho sé, són molt sòlids, tio. Minnesota és com el Girona, tio. No? Compro. És que té pinta que en algun moment baixaran, però no baixen. I estan allà. Denver es mantindrà, però jo crec que entraran, sens dubte, a playoff directament, Clippers. I per mi
sorpresa grata. Sí, perquè a mi, o sigui, té jugadors que a mi m'amolen molt, Paul George, Kawhi Leonard, Russell Westbrook. Sí, t'agraden aquests jugadors, nivell Molt honest. Hall of Fame? Està bé, En sèrio t'agraden? Estic pensant que no t'agradarien, tio. O sigui, a diferència d'altres jugadors, com per exemple Draymond Green, que és Hall of Fame, i Draymond Green no m'agrada. Bueno, no m'agrada. Klay Thompson tampoc m'agrada. Ho havia de dir. No t'agrada Klay Thompson? No m'agrada Klay Thompson. Per què? Per què no t'agrada? No sé, em transmet males vibres, tio. No, però és que havies de destacar a 2 jugadors de Warriors, Sí, no? sí, són els primers que se m'han vingut al cap, però et podria... Perfecte. Harden, per exemple, tampoc m'agrada, saps? Vull dir, no... Bueno, vale. No, ja està, no T'ho m'agrada. compro. Però són jugadors que la seva manera de jugar pues, és atractiva, la seva personalitat m'agrada, perquè són tios... Humils, bona gent, no? sí, humils. Sí. Són molt de la casa, no? Al final. Sí. Paul George De la ens va casa, deixar... no? Paul George ens va deixar a Shea a De la casa, 7 primeres xaval. rondes. Vosaltres sabeu la història de Paul George amb la filla de Doc Rivers i la germana d'Austin Rivers? La NBA, tio, és un món... Que la va deixar per una stripper, no sabíeu això? Hòstia, No. Va embarassar una stripper estant amb la filla de Doc Rivers, Paul George. Correcte, Paul ja està, George. la NBA. I ja no Doc estan. Rivers és un entrenador. de Escolta, ja no l'NBA, estan vale? junts o què? No, que va, crec que no. Crec que ara està casat Paul George amb una altra dona. Hi ha cada movida a la No, NBA d'aquest tipus. molt ràpid, puc dir alguna cosa sobre els Clippers? Em deixeu? Digues. Molt ràpid, Gràcies. Jo que sóc una mica més extremista en relació als Clippers i en que no funcionarà, els playoffs se la fotrà, no sé què, m'està sorprenent, com diu el Martí, gratament. Com Sorprenent o callant la boca. Sí, jo ho accepto, m'estan caient la boca. Tyronn Lue ha donat amb la tecla, amb Westbrook, amb Harden, en deixar fluir els jugadors. 8 victòries seguides, el talent està allà, és evident. És això, sí. Però jo em mantenc a la meva posició en què playoffs no passarà el que molta gent potser es pensa que passarà veient els Clippers. Però en què O et dit d'una altra bases? forma, no molts equips, però 4 o 5 equips mínim. Vale, això t'ho superiors puc comprar, però digue'm algun argument per què no els veus a ells, que ara mateix. El que vaig dir de Harden, em segueix semblant un jugador que treu més que t'aporta a playoffs, i Westbrook, vulguis o no, que també està sent sisè home i et pot aportar una mica més en un ambient playoffs sent sisè home, no em dóna la sensació que la tecla que estan donant ara a temporada regular passi als playoffs. Contra Denver a una sèrie de 7, contra Phoenix a una sèrie de 7, contra Sacramento, per exemple. M'ha ramiau, Jo no, o sigui, a mi, per exemple, que a Harden, per tenir un o dos partits dolents a Exacte, playoff, se'l gràcies. tachi de que no té nivell per playoff i de més, havent entrat amb Houston, que quasi guanyen a Warriors moltes vegades, bueno, això No sembla hi ha injust, ningú tio. que hagi volgut I- més a Harden. I el Molt bé, 2019, tio, i el 2019 el res a mític veure, Game això. 7 de Houston... Clar, El de Houston Rockets. no sé de què Houston parles, però Rockets. clar. Houston Golden State, que em sembla que fallen 20 i pico triples 27 seguits. seguits. Això. Però em sembla un jugador que pel Sí, perfil sí. que és et treu més del que t'aporta a playoffs. És com Joel Embiid, per això va passar el que va passar Moltíssim, en Filadèlfia. I sí, va guanyar el No primer estic partit d'acord, sol. no estic Però d'acord. una ronda 7 em sembla un jugador molt Però ja va bé, frenable. ja va bé, ja Em va sembla un bé. jugador que és fàcil anul·lar-lo. És fàcil anul·lar-lo. I vulguis o no, això crec que... És fàcil anul·lar-lo. És bastant fàcil anul·lar-lo. Correcte, és fàcil dir-li anul·lat. Per això crec que condicionarà els Clippers. Si Llavors- m'han de caer la boca, ja me la callaran. Jo el que voldria destacar, Aquí que esperaré ja. m'agradaria destacar, són New Orleans Pelicans, que des de les crítiques que va rebre Zion a l'in-season tournament pel seu pes i per la seva forma física, no han parat de guanyar partits. Porten 4 victòries seguides, al borde d'entrar a playoff directament, i sobretot l'equip de New Orleans, tio, em sembla un dels millors equips i segurament més desaprofitats que hi ha a la Lliga, perquè Brandon Ingram és molt bon jugador. Si fos... potser si no estigués al costat de Zion seria candidat a l'All-Star, potser, si tingués més pilota. Zion Williamson és un talent generacional. Llavors, CJ McCollum, un jugador també increïble, és boníssim, CJ McCollum. El rookie, Jordan Hawkins, Hòstia, si aquest És fot uns molt triples, bo, col·lega. tio. Fantàstic Jordan triplista. Hawkins. Herbert Jones. Herbert gran Jones. defensor. Vull dir, Trey Murphy, xaval, aquest Murphy tio et tercero. fot mates, fot triples. és un dels equips més infravalorats de la 100%, Lliga 100%. i sobretot més desaprofitats. I Però què vols dir amb desaprofitats? No... perquè jo crec que podrien aspirar molt més. L'any passat entren pel play-in i al play-in perden contra Oklahoma, tio. Saps què passa? Per exemple, Ingram està en aquell punt d'acabar d'una alçada a ser una estrella o superestrella de la Lliga. A veure, superestrella no, però una estrella consolidada de la Lliga. Zion, entre que no juga i de més, també hauria de... No sé, Parla al micro. entrar en aquest punt, perdó, és veritat. I està en aquest punt, però jo considero que amb 1 o 2 anys més és equip de playoff, top 6, Sempre, sens però dubte, cada any, sempre. cada any, sí. Vale. Però és que no baixen d'allà. Està.
És que, a veure, el que passa... L'any passat, a aquestes dates, per això el Zion va ser Anaven primers. titular, anaven, em sembla que segons, és darrere veritat, és Denver. veritat. Sí, sí. Clar, el millor... És com si ara Oklahoma a l'abril cau i està play-in. Roc, com et sentaria? Clar, és això. Són dos projectes diferents, perquè en aquell moment New Orleans no tenia la superestrella que té Oklahoma ara amb Shea, Zion no ho era. Zion va ser titular a l'All-Star. Shea segurament ho serà. No sé fins a quin nivell, en quant a futur, Sí, es poden equiparar, però quan al present d'aquest moment dels Pelicans i al present d'Oklahoma ara, Jo bueno, crec que són projectes diferents, però, a veure, pot ser que acabem caient. Però bueno, Per mi és un equip que estava construït amb molt de sentit. Sí. Sí, molt. Molt de sentit. I tenen, peces interessants, poden estar allà, en un futur. Aquest any no ho compro, que entrem directament a playoffs. És que No, a l'oest però- és massa car, tio, massa Molt, car. molt, I molt. Zion ha de donar el que vam comentar a l'últim episodi, o fa com per James Suns, bueno, l'últim dia que vam gravar. És així. Que Zion ha de donar, que la Martí creu que donarà la passa a ser una superestrella màxima de la NBA, és a dir, top 15 fixa. Exacte, Si ho fa, molt probablement en les pròximes 3-4 temporades tindrem a New Orleans allà, assentat entre els més grans. Si no, una mediania, el que comentava, entre competir playoffs i reconstruir, doncs allà estarà a New Orleans. I no poden estar una dècada així. Se'ns venen uns anys a la NBA, a l'Oest sobretot, Molt heavy. d'igualtat, Mare on meva. Warriors serà últim sempre, tu. És històric, això. Veurem. Perquè mai se sap, mai se sap. Va, Sergi, destaca l'última cosa de l'Oest i passem amb el Sí, va, portem 25 minuts. Bueno, doncs si passem al quiz, jo volia destacar un altre jugador, que és el Peren Sengun, que em sembla un jugador absolutament increïble, però vaig estar mirant Mola. coses d'ell i no és Jokic, evidentment, però té coses que Jokic no té. Té un atleticisme que Jokic no té. I al revés. Vull dir... Què vols Bueno, dir? vale, i Jokic té coses que Sengun no té, com No, dos no MVPs, fotem, per és el millor del exemple. món, Jokic. Ja ho sé. No, però vull dir... És veritat que Sengun té un potencial que flipes. Em dona la però sensació, te si em l'has dius de que aquest tio veure. serà 15 no, però 13 vegades All-Star, dic, va, t'ho compro. Perquè em sembla la meva edat, 2002. Uau. Això és de traca, És de traca. És de traca, sí, sí. Atraca i mogador. Bueno, va. Si hem de destacar Traca alguna cosa, jugador. destaco que per fi, i ara posem-nos serios, aquesta nit, acabat la suspensió, 25 partits. Ara posem-nos serios. Ja Morant. Torna ja Morant. I aquí ho entra el debat, si hem de fer 2 minuts, fem 2 minuts, i us vull preguntar, jo també tinc la bufanda a sobre i el millor se me'n va una mica l'objectivitat, però a mi la sensació que em dona és que un jugador com ja Morant, que t'aporta moltíssim de manera ofensiva, que és el gran problema de Memphis aquest any, el salt que donarà als Grizzlies, crec jo, i vale, ets el Grizzlies Sergi, no sé què, crec jo que serà evident. És del Grizzly Sergi, no sé què. D'acord, esteu amb mi, deixeu de parlar, esteu amb mi o no? Sí, Jo sempre crec que la baixa més important Sempre de amb tu. Memphis és Brandon Clark. Ara mateix. D'acord, molt bé, xaval, ja t'hem vist. Vull saber la vostra opinió. Creieu que Memphis al febrer estarà ja competint per entrar al play-in? No. Estarà al play-in? És que aneu 6 de 19, tio. És, Correcte. És un rècord massa negatiu. Esteu a 8 victòries de play-in. El play-in No ara... és tant, estem a Escolta, desembre, tio. escolta. No és tant, però és que El és play-in el marca Phoenix. és Lakers. Se marca Phoenix. Si no entraran Amb igual... Ja Morant, sou millors que Phoenix? No. Vale. Sou millors que Lakers? L'any passat es va demostrar que no, jo penso que sí, però es va demostrar que no. Vale. Sou millors que Pelicans? Sí. Pot ser, sí. I que Houston... També, tio. Què ha passat? Dylan Què ha Brooks? passat amb Dylan Brooks? Escolta, ja està. Això un altre dia. Sí. Això un altre És veritat, dia, no, això no. un altre dia. No, sí, que es va pintar la cara a Memphis, és de traca. Aquesta temporada és una conya cap a mi. Sergi, ens riurem de tu, va. Dylan Brooks, game winner a Memphis. Explica'm Desmond Bain. Bueno, és evident el salt dels Grizzlies amb Ja Morant, és evident. I la sensació que em dona és que no, ja està en el pou i ja està, ja ha acabat la temporada. No, cabron, estem No. a desembre. Estem a desembre. Una ratxa de 8 victòries seguides pot passar fins a 2 cops. Jo ho sento, però saps que t'estimo molt, a vegades, No sé, però no entra play ni de conya. Parlem a l'abril. No entra Parlem a l'abril, play ni de tio. conya. Parlem a l'abril. Vale. Que el gran Nois. problema de Memphis és l'atac, l'ofensiva, i aquest pavo canvia ofensivament tota la lliga, no només els Grizzlies. Bueno, Punt i final. Ciao, Nois. Will Back. Posem el punt i final a la secció d'actualitat. tela, xaval. Ara passarem ja Tela. amb una nova edició, ja ho esteu escoltant, del Rock Quiz. Patrocinat per Fontbell avui. Benvinguts a una nova edició del Rock Quiz. Avui s'enfrontaran en Sergi i en Martí i degut a aclamacions populars hem fet un quiz on en Martí Mirabete té moltes possibilitats de guanyar. No m'oblido de l'anterior quiz, que em vau robar a la cara i a l'audiència també.
A L'audiència... la cara de l'audiència vam robar. Va ser testimoni de l'audiència. No és robo si els dos partim del mateix hàndicap. Ja Si el està. meu hàndicap fos Ja només està. a mi o només a tu, d'acord, robo. No, perquè amb l'Onzo Ball tens un criteri i amb Jamoran un altre. Ja està, punt i final. Els igual, dos Sergi. partim de la mateixa base. Va, comencem Sergi, ja. Martí. És igual. Senyors, us explico la dinàmica del Rock Quit d'avui, vale? I jo vaig a cegues, totalment, és que no sé de què va. Estic cagat. ESPN, abans de cada temporada, publica un top 100 dels jugadors de l'NBA. Llavors jo donaré... Bueno, hi haurà dos tipologies de preguntes. La primera és donar dos noms i preguntar, en Martí o en Sergi, depèn de qui li toqui, qui està més amunt en el rànquing que l'altre. L'altra tipologia de pregunta serà al final, per fer desempats o per veure qui guanya el programa, és a dir, desempats, serà, jo diré un nom i qui s'apropi més al número en el qual està el jugador situat en el rànquing, guanyarà. Vale? Fem una cosa, en comptes de fer Sergi, Martí, Sergi, fem-la de pitjar el botó aquest Pitjar el botó? i que doni abans. Puc fer un comentari? Però no rebenteu el botó perquè el vau rebentar l'altre dia. Digue'm, Sergi. La va rebentar. Pot Que sí, haver-hi- que és una merda el top 100. No, pot haver-hi una tendència envers ESPN de dir no, aquesta gent té la veritat absoluta. Si aquest jugador és 37, és 37. No. Per cert, jo Al Big dic... Three podem dir que aquest jugador 37 és 45. Jo parteixo a la base de que a mi em sembla tètric. Tètric. Saps què passa? I això ho vam parlar un dia, Saps com es fa? i que em vas fer mirar un vídeo i a més explicant com es feia i de tot. Bueno, No, però aquest tètric. top són 15 periodistes d'ESPN amb molt coneixement més que nosaltres, Clar, això. però que es fa la mitja. Mira, aquest tio el posa a X jugador al 55 i l'altre el posa al 24 i la mitja et deixa al 30 no sí, sé però què. per exemple, els intangibles en un jugador no els valoren. És important, això? El que estem dient? Sí. Molt Molt, important. anem. Anem al Rock Quit. Perquè et tirarem a sobre. Com pot ser que aquest tio estigui tal? Bueno, a mi no m'heu de tirar res a sobre. I tant. Li tireu ESPN. Ets culpable. No, vale, doncs fem-lo del botó si voleu, però no us el carregueu, perquè l'altre dia Sergi li vas fotre una hòstia i el va rebentar. No tens proves. Etiqueta? Vull l'etiqueta? Sí, sí que hi ha proves. Sí que hi ha El problema proves. és que sí que n'hi ha. Va, Som-hi. som-hi. Qui està més amunt d'aquests dos jugadors? Víctor Wembanyama o la que hem de destacar, CJ McCollum? És que no val fer això perquè no és saber la resposta, és dir un dels dos. Sergi, ja. 5, Està 4, per sobre 3, a 2, Víctor Wembanyama, Un. segurament. Martí? Ja estava, en plan, ho he dit ell. Jo crec que està Víctor Vale, Wembanyama. però tens la mateixa opinió? Sí. Està per sobre CJ McCollum. Vale, Bé, una cosa, molt bé, doncs que m'alegro. Wembanyama estigui al top 100 històric de l'NBA. Històric no, cabron. No. El històric no, és actual. Actual. Perquè clar. està històric. Que històric! És d'aquesta temporada! Clar, no. I Wembanyama, Vale, Wembanyama és top 47. I CJ McCollum? CJ McCollum és 44. D'acord. Hòstia, molt a prop, cabron. Bé, Faria un i Ah, un, no, tio. no us posaré... Soc imbècil. Qui està més amunt, Ja Morant o Alperen Sengun? Vinga. És bona, Bueno. Emma Lockman. Emma Lockman. Senyors! Soc bastant imbècil, Però, tio. és que no té sentit donar. Sí, sí, doneu-li, donem, sí. tio. Perquè llavors es preme la velocitat. És per Vale, fer per show, això. xaval. Qui està més alt? Clint Capella? O Kevon Looney? Martí. Clint Capella. Sergi, tens Estic alguna estic opinió? d'acord. Per mi, i crec que ESPN posa per sobre... Pum per en Martí. Està més amunt Clint Capella que A més, Kevon Looney. la temporada l'únic aquesta No, però Pobre. l'Uni... Mira, és el que dèiem abans de és el Harden. viejoven, com diuen a Movistar. Viejoven. No, però l'Uni... És al revés del que dèiem de Harden i Embiid, que és que els playoffs es transforma. De mitjana 18 rebots per partit Contra Sacramento, sí. I això va ser Clint molt Capella heavy. no t'ho fa. Va ser molt heavy. Però bueno, Clint Capella crec Però t'aporta moltes que en línies coses. generals Sí, és millor jugador. superior. Qui està per sobre d'aquí? Kate Cunningham o Scott Henderson? Uau. Uau. Hòstia, Kate Cunningham, És que recordem, clar, va clar, és que passar-se aquí- tota la temporada lesionat. S'ha de tenir en compte el rècord o no? No, Actual, no. però això ho vas fer a principi de temporada, doncs. Això ho van fer a principi de temporada. Llavors prenen com a referència l'anterior. És que és la molt temporada perillós. passada. Hòstia, cabron. És molt perillós el hype que hi ha amb els rookies. Jo vull pensar i espero i crec, també jo personalment, si em pregunteu, que Kate Cunningham està per sobre de Scott Henderson. Estic d'acord, Per això jo. voto per... Kate Cunningham està per sobre de Scott Henderson, d'acord. 1-1, Sergi Martí, 1-1. També dic, només faltaria, Ja, Ara preguntaré al Martí i després a mi, perquè això no té sentit si és A o B. Ets És molt veri- pesat, és que és tio. veritat, Però és que és veritat. Però ets Sí, molt tens pesat. raó. Però és igual, ets molt pesat. Qui està per sobre d'aquí? No miro. Zion Williamson o
Fred VanVleet. Clar, Zion va jugar 2 partits i mig la temporada passada. Martí? Zion Williamson. Està per sobre Fred VanVleet. Sí. Rebot. Fred VanVleet està per sobre... Però què rebot, si és una o l'altra. No hi ha Broma, rebot. Roc, broma. Ells els criteris, en sèrio, o sigui, qui és millor jugador o qui està millor... Qui prefereu al vostre equip? Jo a Zion. Jo a Zion, tio, és que... Sí. Vaya puta merda, ESPN. Aneu a cagar, tio. És el Big 3. Aneu a cagar, no sou ningú. Qui està per sobre de qui? Tenim a Paolo Banchero o Domantas Sabonis. Joder. No, molt fàcil aquesta. Ara Tu és que diràs, la cago. Molt fàcil. Però Domantas Sabonis, tio. Domantas Sabonis és Olivier l'any passat, Banchero fa una gran temporada rookie. Espero de veritat que sigui per sobre Sabonis. És millor Banchero ara? Sí. Però Sabonis, tio, no fotem. La teva resposta és Sabonis? La resposta és Sabonis. La resposta, senyors i senyors, és correcta. Sabonis està per sobre Banchero. Sí, sí, sí. Banchero superior. A més per bastant, però... Ei, què mires? Deixa de parar amb el caco, tio. Què mires? Caco. Qui està per sobre de qui? Farem un programa de 50 minuts avui, tu. No, si portem... Martí, mitja Jimmy hora. Butler Moltes gràcies. o Devin Booker? Complicada aquesta. Temporada passada. Clar, Superestrelles. es tenen en compte playoff. Sí, sí, es té en compte playoffs, però també es té en compte la temporada regular. Joder, nen. Jimmy Butler. Està per sobre de Devin Booker? No. ESPN el valora per sobre de Devin Booker. I és millor que Devin Booker, Martí. Bueno. Jimmy Butler, en el rànquing de ESPN, està per sota de Devin Booker. En sèrio? 12 i 11. Que fill de puta ets, tio. No, però 1-2. no pot ser. Guanyen no pot ser. Sergi. No pot ser que un jugador que lidera a la seva franquícia sense ser La per aquí. Sabonis i Banchero me la dius a mi, tio. O sigui, no 11 i 12. És que no fotem. Molt malament, no va. Jimmy s'arriba a les finals. Clar. El segon any, després del 2020. 108è, eliminant els Bucks. És mínim top 8. Però sobretot si es valoren temporades, tio. Si valores que és millor jugador, ara mateix potser per mi Booker és millor. Si es valoren temporades... Bueno, hi ha debat, però després de la temporada passada, que Jimmy estigui fora del top 10 és un atraco monumental. Pedri. És un fill de puta el Roc, tio. Qui està per sobre d'aquí? A veure, Dos jugadors... 1-1 anem? Sí, no, 1-2, guanyes tu. Per variar una mica. Qui està per sobre d'aquí? James Harden Tots contra mi, tio. o Klay Thompson? Tu vols acabar amb mi, tu vols acabar amb mi, tio. No. Per què vull acabar No amb tu? fotem, tio. Està per sobre James Harden. Està per És la sobre teva resposta final? James Harden. Si no, bueno, En el rànquing de ESPN, James Harden és el número 43 hòstia. i Què Klay dius? Thompson és el número 41. Què? Klay Thompson està per sobre de James Harden. Escolta, lo de Harden entra poc massa, que segueix sent un jugador de 20-10. Però veus com és bien? És que, en sèrio, tio, el Big 3 faria un millor top Un dia l'hem de 100. fer. Si top 100 no faré. Top 25 Top actual. 100, no, que és molt fàcil fer un top 100. El Roc diu noms i tu dius, qui és millor, aquest o aquest? Martí. Llavors es fa després? Sí, ja Qui veurem. està per sobre d'aquí? Mola aquest joc, eh? Draymond Green Perdré com sempre. o Josh Giddey? El volies fotre, això és Dos amics de la llei. Dos amics de la legalitat. Estadounidense. Aquests dos viuen al límit, eh? Anem a veure. Temporada passada. Temporada passada, sí. Va això l'Star Draymond? No, No fa dos. diguis, no diguis. Josh Giddey. Josh Giddey està per sobre de Draymond Green? Sí. A més, el hype de rookie o de sophomore. Doncs la resposta, senyores i senyors, és que Draymond Green és el número 55 i Josh Giddey és el número 13, no t'imagines? És el número 18. 53. Vamos! Vamos! Bé, 2-2. Tirem dues més. És que els joves són molt perillosos, I després farem un doble o nada. La de Sabonis i Banchero, quina diferència era? Sabonis i Banchero eren com de 8 o així. Tela. Qui està per sobre de qui? 2-3, no? Sí. 2-2, xaval. 2-2. 2-2. 2-2. 2-2. Qui està per sobre de qui? No? Sí. Sergi, 2-2. Chet Holmgren Jo de o vosaltres. Jordan Poole? Hòstia, que cabron. És molt bona aquesta. Aquesta molt, és complicadíssima, molt perquè bona. Chet és rookie, entre cometes. Bueno, rookie, però ja formava part de la NBA l'any passat. I Jordan
No, Jordan Poole està... En aquest rànquing, Jordan Poole... Està per sobre? Sí, està Et dic la diferència de... 1 o 2. Jordan Poole per sobre. És que guà. La diferència és 1. No, serà 87-88. La resposta que ha donat en Sergi sobre que Jordan Poole està per sobre de Chet Holmgren... Que no és millor ara, Ningú... No, ningú ha dit això. Va, d'acord. És, Correcte. evidentment, Errònia. correcte. I la diferència és Són el 78 i el 77, concretament. Això és tètric perquè Holmgren no ha jugat cap partit i Poole té una temporada 20 punts per partit a playoff. Hòstia, que bé. Punt i fin. Que bé, Jordan. Com que hòstia que bé? Què vols dir, hòstia que bé? Ja, no sé, vull dir... I tu no riguis, xaval, que has rigut. 2022, tio. Ets còmplice. Això és 2023, Ets còmplice, 2024. tio. Martí, última i després anem a doble o nada, vale? Vale. Que serà qui s'acosti més al número. 2-3. Qui ha començat? He començat jo? No, ha començat ell. Vale. Qui està per sobre d'aquí? Michael Porter Jr. o Austin Reeves? Uau. Una cosa, el hype que hi ha per Austin Reeves, algú me l'explica? Jugar als Lakers. Si jugués a... Anava a dir Minnesota. I és blanc. Si jugués a Orlando i estigués fent la temporada que està fent, apenas el coneixeríem, aquell Big 3. Sabríem el nom, però no la cara. Tal qual. La pregunta és qui està per sobre, no el hype de Ja. No, però és una Michael bona Porter Jr. Està per sobre Austin Reeves? Bàsicament perquè és Espero que sigui així. peça clau a l'anell de Et dic si no seria la diferència entre els lamentable. dos? Et dic la diferència entre els dos? No, sí, és que no canviaré la meva... 3 llocs. I la resposta és que Michael Porter Jr. és el número 69 Si està per sota marxo, 69. i Austin Reeves és el número Que trapella, tu. 66. No pot ser. Incorrecte, Martí Nois, Mirabete Gelado. La meva participació a aquest podcast... No, però arriba no hi ha al fi. només 66 jugadors millors que Austin Reeves. No, és 66. 65 en aquest cas. Sí. Fora conyes. Hem de mirar els criteris que s'estableixen, perquè Michael Porter ha guanyat el putonell recentment. No comencis a enfadar-te, tio. No comencis a enfadar-te, tio. No comencis. Però No, no m'enfado però amb tu ni curiós, amb el Sergi, curiós. m'enfado amb ESPN que... Bueno, Ara farem tu, no dos acaba. preguntes. Aneu a acabar. Vull, bueno, després... Farem dos preguntes de doble o nada, vale? I ara sí que haureu de pitjar el botó per dir primer. Vale, veus? Mola. És qui, en plan, haureu de dir un número i qui es quedi més a prop d'aquell número guanya, vale? Llavors no hem de punjar, hem de dir el número. Sí, no, però qui pitgi primer, per exemple, imagina't que tu vas dir el 65. Doncs si el Martí pitja primer i diu el 65, tu no el podràs dir. Entens? Vale, va, dale. Vale, Sí, Roxy. vale. Vinga. A quin número està? Molt bé, burro. Pasqual Siakam. Pasqual! Pasqual! Pasqual, no, ja sé que és Pascal, per fer la broma. Sergi. Que bona. Va. Gràcies. ESPN va posar aquest setembre Pascal Siakam al número 39. Martí? T'ho juro, anava a dir 38, però diré 32. El número real de Pascal Siakam. I, per tant, qui s'ha quedat més a prop és el número 25. Per tant, guanya Martí Mirabete! 25? Doble 25 onada. Pascal Siakam. No, sí. Ara mateix, Martí Mirabete agafa la davantera Però és que una cosa, en tu aquest ara programa, perquè és doble onada. et poses a comptar jugadors o 25 jugadors millor que Siakam. Doncs sí que ara mateix Pulant. Vola, És igual, no, vola. no cal. No. toca. Llavors, ara, Sergi, tens l'oportunitat de guanyar, o Martí, tens l'oportunitat de guanyar tu per primera vegada a la vida. És a dir, no tinc pressió jo. Això o guanya el Martí o ho perd el Martí. Sí, correcte. Ja està, tu, veus? A quin número està Guanyaré. Més pressió cap a mi, va. l'amic Va. Russell Westbrook? Dale, tu. Això de pitjar no serveix de res. De res. Vale. Digues, Sergi. Westbrook. Estimat Russell Westbrook, MVP 2017. Sí. Un jugador... Jugador més important de la història d'Oklahoma. És de Kevin Durant. No, més important, no millor. Pum. I encara així crec que és Kevin Durant. Va, dale. És Kevin Durant. Escolta, volia fer diferent. Punt i final, va. Sí. No, Westbrook, en aquest precís moment, en aquests standings, 52. 52. Martí? 64. El número de Russell Westbrook. Ha guanyat. Sí, segurament. Us heu quedat molt lluny tots dos. Ha guanyat Martí Mirabete perquè és el número 94. És broma. No és broma. He guanyat un puto rock quiz. Primera victòria de Martí Mirabete en un rock quiz Hola, Martí. per Russell Westbrook, número 94. I eh, ESPN ens veurem les cares. Ens veurem les cares i ESPN. A veure.
Lo de... No té nom. 94 Russell Westbrook. Escolta, és una merda. Top 100, vamos. Un MVP. Soc el primer que assenyala Russell Westbrook quan estava als Lakers, quan és un jugador que fa stat padding, que no porta el seu equip, ara els Clippers, no sé què, però 94, cabron. Sí, però m'és igual, he guanyat jo. Seguim, va. Bueno, ja està. Quan anem 3-1. Senyors, 8-1. Sí. 8-1, tu. Jamal Murray, perdona, on estava? No ho sé, no ho he mirat. Mola, xaval, desperta. Pots mirar ara. Fins aquí, crec que és 20 i pico. Fins aquí el capítol del Big 3, que, si no recordo malament, diria que és el número 17. Esperem que us hagi agradat molt. Hem repassat una mica actualitat. Ara hem de repassar una mica el temari de gèneres i formats radiofònics. Correcte. Que tenim examen aquesta tarda. Correcte. Seguiu pendents, perquè tindreu capítols durant el Nadal també. A les xarxes socials estarem molt actius. Ja sabeu, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, etc. Twitter ja ho he dit. Moltes gràcies per seguir confiant en nosaltres i ens veiem aviat. Ja Moran is back. Let's go with this.